La Festa Major de Terrassa també té els seus moments i les seves activitats més tranquil·les, més relaxades. És el cas de la Trobada de Puntaires que es celebra aquí, al carrer Major. Un món que per molts pot semblar molt complicat, doncs el que farem en els propers minuts és intentar aclarir-vos una mica més com funciona i què és el món de les puntaires. La tenemos aquí la cámara. ¡Qué bárbaro! Claro. Us hem promès que intentaríem conèixer una mica més en detall, una petita introducció sobre el món de les puntes i els boixets, i per això tenim amb nosaltres a la Maria Teresa Lobel. Bon dia. Hola, bon dia. Amb ella parlem una miqueta d'aquesta trobada de puntaires. Escolta, quants grups hi ha, quantes puntaires teniu? Perquè 4-4 no sou, precisament. A veure, no, és un grupet bastant maco. Han vingut sobre unes 50 puntaires, que bueno, doncs, cada any més o menys doncs, estem aquí a la Festa Major. Anem a parlar d'aquesta trobada de puntaires, perquè no sou precisament 4, com em comentaves, i no fa precisament tampoc 4 dies que esteu aquí al carrer Major. Però una mica com ha anat aquesta trobada de puntaires? A veure, nosaltres fa uns 15 anys que més o menys ens cuidem d'organitzar aquesta trobada. No sempre s'ha organitzat tant aquí, es feia a la Rambla, però vam decidir que aquí al carrer Major estàvem més a prop de tots els actes i que potser seria més agradable estar aquí. Perfecte. Escolta'm, però és que no controlem aquest món de les puntes i els boixets. Jo vull fer-te una pregunta, que és, del mateix patró, si dues puntaires fan el mateix, surt la mateixa punta o no? Pues no, perquè cada puntaire té la seva manera de treballar. El mateix patró, tu pots fer un punt que sigui com més tupit i un altre punt més claret, i amb això mateix ja canvia la punta totalment. El fil pot ser gruixut o pot ser prim. Si és més primet, doncs queda un tipus de punta que si no és gruixut. Vull dir que no surten dues puntes igual, sent el mateix patró. Doncs escolta'm, Maria Teresa, moltes gràcies. Nosaltres el que anem a fer és conèixer una mica més en detall i a parlar amb alguna de les puntaires que tenim aquí per entrar més, encara més, en aquest món de les puntes i els boixets. Francesca, bon dia. Bon dia. Amb la Francesca entrem encara més. Explica'm una cosa, les persones que vulguin entrar en el món de les puntes, dels boixets, en el món de les puntaires, per on ha de començar? Bueno, per on ha de començar, en primer lloc, si fos molt joveneta, millor, però aquí el jovent no es dedica a això. Això ho fem les persones grans, que ens agraden molt les manualitats, les labors, ens agraden molt. A mi particularment, la punta és el que més m'agrada. Sí. I això. Per on hauríem de començar? Pues mira, començar apuntant-nos en una escola, per descomptat, perquè això de veïns ja no. S'ha d'apuntar en una escola i llavors pues, ja el bàsic és començar per la punta més senzilleta que hi ha i llavors doncs, anar pujant. Si aquella persona continua, fa les primeres labors que són molt senzilletes, però a la vegada que són molt senzilletes són les que més costen. Sí. Clar, perquè no en saps. Sí, clar, lògic, sí, no, quan no en saps al principi tot et costa, és veritat. Clar, és veritat. Allò costa molt, però un cop has fet les primeres quatre puntes, diguéssim, més senzilles, llavors ja és diferent. Si a aquella persona li agrada molt i allò pot continuar, doncs miri, jo fa 30 anys que faig puntes. Doncs ja ho veieu, amb 30 anys d'experiència com té la Francesca, d'entrada es poden fer puntes com la que està fent ella. Parlem amb una de les puntaires que està avui a la trobada. Primi, bon dia. Bon dia. Pregunta directa, què estàs fent? Doncs en aquest moment faig un tapete. Explica'm una mica, aquest tapete, què és? Doncs això és un quadre de punt pla i acabat fem un altre de mig punt, després se fan unes aranyes, que són aquestes d'aquí, aquesta també s'aranya, això és punt bió, i això són unes ondes que es fa una mica de... Bueno, com, no sé com explicar-ho. Perquè no es vegi tan matusser, perquè quedi una mica més...
més bufó. I ara mateix què estàs fent? Ara mateix quin punt estàs treballant? Un pla. Un pla. Un pla. Un quadro. Treus l'agulla d'aquí, la poses aquí i vas baixant. A mesura que vas teixint, doncs el quadro va baixant.